passa quan ens prenem un medicament. Per entendre-ho, estaria molt bé poder veure com les molècules del medicament interaccionen amb les molècules del nostre cos. Però això els experiments encara no ens ho permeten veure. Què podem fer? Qui tingui una PlayStation sap que la PlayStation pot simular el moviment dels jugadors per fer un partit de futbol. Doncs igualment, aplicant les lleis de la física i de la química, podem simular el moviment de les molècules i veure com interactuen. A més, igual com podem canviar les característiques d'un jugador i veure com afecta el resultat, podem canviar les forces i les interaccions entre molècules i veure quin efecte això té. I això és una cosa que no es pot fer amb un experiment al laboratori. Això sí, com passa amb un partit de futbol que en directe sempre és millor que simulat, els experiments segueixen sent una eina imprescindible per complementar i aportar dades a les simulacions biomoleculars.